O la veus, les fortes ratxes de vent van provocar el passat 2 de març que part del mur de l'entrada dels Camps Elisis a la plaça Vores patís greus desperfectes i tombés una part sense provocar ferits. Doncs bé, gairebé 3 mesos després, les restes de mur continuen al mateix lloc, ni s'han recollit ni s'ha reforçat l'estructura per evitar nous despreniments. Això dona una imatge lamentable i de deixadesa a aquesta emblemàtica zona de la nostra ciutat. Aquesta setmana Turisme de Lleida feia un tuit on ens informava de que l'actual porta d'entrada als Camps Elisis es va construir l'any 1946 amb motiu de la primera exposició agrícola i ramadera que va tenir lloc a Lleida i va tancar per primer cop el recinte. Unes dades, si més no, interessants, però abans de promocionar aquest element arquitectònic de la nostra ciutat perquè la gent el visiti, potser que seria recomanable abans reconstruir-lo i, si més no, començar per recollir les pedres, que ja aniria sent hora, per donar més que res una imatge de ciutat que s'estima el seu patrimoni. Esperem que l'Ajuntament de Lleida faci alguna cosa aviat.